Consternació a Caldes de Montbui i al món de l'hoquei per la mort del jugador del Rec amb les Arcaldes, Alexandre Accensi, aquest diumenge al matí en un accident de trànsit a la C-59. El jove de 29 anys ha mort en un xoc quan faltaven pocs minuts per les 7 del matí de diumenge en aquest punt, al quilòmetre 5 de la C-59 en terme de Palau-Solità i Plegamans i a tocar de l'enllaç amb la carretera Coneix-Granollers i Sabadell, quan el vehicle que conduïa ha xocat frontalment contra un altre cotxe. En el moment de l'accident, el jove circulava en direcció Caldes i anava acompanyat d'un altre jugador del primer equip del Caldes, Xavi Rovira, qui va ser traslladat a l'Hospital de Granollers amb el pronòstic de menys greu i el mateix diumenge va ser donat d'alta. A l'accident hi va haver un tercer vehicle implicat. Com a conseqüència del xoc, tres persones més van resultar ferides de caràcter lleu. Dues van ser traslladades a l'Hospital de Mollet i una altra a Sabadell. Caldes està de dol des del coneixement de la notícia de la mort del jove jugador, una persona que el mateix club, en un comunicat, defineix com un dels jugadors més carismàtics i estimats del club. Tothom destaca doncs, que de petitó va començar a jugar amb el Caldes, ha jugat tota la seva vida, ha sigut un jugador del Caldes i a més, totes les seves virtuts doncs, eren especialment que, bueno, el més simpàtic, el més generós, el més amigable, i sempre no ha tingut mai cap discussió, sempre ha sigut una persona amb un esperit molt lliure, això sí, sempre volia tenir llibertat amb la seva vida professional, amb la seva vida esportiva. Ha sigut un referent per moltíssima gent, no hi ha ningú que no ho valori així. Alexandre Accensi ha desenvolupat tota la seva carrera esportiva al Caldes, començant a patinar amb l'escoleta fins a jugar a hoquei a l'Hockey Lliga i partits europeus, disputant el seu últim partit aquest dissabte a la tarda a la pista del Sant Cugat. La seva carrera esportiva va en paral·lel al creixement del club. En paraules del president, va començar quan el club era molt avall i han arribat a jugar a Europa. Ho ha fet sempre amb un nucli de jugadors que quan eren infantils, fa 12 anys, es van proclamar campions d'Espanya. Un grup que, segons el president, han crescut junts i més que un equip, formen una família. El jove durant molts anys també ha estat monitor del Club Jove, el casal municipal per a adolescents de l'Ajuntament. Del que ha estat un referent de l'esport calderí, l'Alexandre Accensi ha impulsat el Club d'Hoquei Caldes fins al més alt. Ha estat una persona absolutament implicada en les categories inferiors, com a monitor, ha estat educador també, més enllà del mateix club, del Club Jove i per tant també dels àmbits de joventut del nostre poble. Una persona que a més tenia un talent increïble, que sempre havia estat compromès amb Caldes de Montbui i amb el club que estimava. Les xarxes socials s'han omplert de missatges de condol de clubs i jugadors d'hoquei d'arreu, a més de les federacions catalana, espanyola i europea, molts dels quals el qualifiquen d'una referència per l'esport vallesà i dels valors de l'hoquei patins. La Federació Espanyola ha suspès el partit d'aquest dimarts amb el Noia i tots els partits d'aquesta jornada començaran amb un minut de silenci, tal i com ja ha passat amb els d'aquests diumenge a la tarda. Precisament aquest dilluns a les 8 del vespre, el pavelló de la Torre Roja acollirà una concentració amb un minut de silenci,